Tots i a totes, en aquest vídeo veurem una sèrie d'eines d'intel·ligència artificial que ens ajudaran a millorar els nostres documents de treball. Bé, en primer lloc, el que farem és generar un document de treball de base que ens permetrà aplicar-hi totes aquestes millores. Per això farem servir ChatGPT, obrirem una nova finestra del xat i en aquest cas el que faré és demanar que em generi amb la seva estructura habitual, actuar com un expert en procediments, context, treballes a una empresa del sector agroalimentari i vols crear procediments pel departament comercial per tal de maximitzar la seva capacitat operativa. I ara li dic, et passaré unes notes de la darrera reunió amb l'equip comercial perquè les consideris a l'hora de fer els procediments. I ara agafo aquí unes notes. Agafo, com veieu, és en brut, és un OneNote i enganxo. I ara sí, tenim tot això, el que faig és enviar. Em diu proporcionaré una estructura de procediments per tal d'optimitzar la capacitat operativa del departament comercial. El meu objectiu, ampliar la cartera de clients, amb èmfasi en la venda de tomàquets a supermercats petits i mitjans. Procediment, gestió de l'aprovisionament, ampliació i consolidació del cicle del tomàquet, definició i seguiment d'objectius, va fent, Tot això ho estic fent amb la versió gratuïta de ChatGPT, per tant, si ho voleu posar en pràctica i no teniu llicència, doncs seria exactament això. Molt bé, doncs una vegada tenim aquest procediment, imaginem que el volem posar en maco, amb una estructura, diguéssim, ja per poder-lo compartir internament. Clar, abans de compartir-lo jo em vull assegurar que tota aquesta informació sigui correcta i no hi hagi cap error, perquè jo ho estic fent amb el ChatGPT i ja sabem que de vegades aquesta versió gratuïta del ChatGPT no és del tot acurada pel que fa a l'idioma. Llavors, en aquest sentit, jo el que faig és copiar tot aquest text, que seria el procediment comercial, i me'n vaig a obrir una eina que es diu Language Tool. Language Tool també és una eina gratuïta, té la versió Premium, però tampoc no caldria tenir-la. L'únic que sí que us recomano en aquest sentit és que feu inici de sessió a través d'un compte que podeu tenir vosaltres de manera gratuïta i d'aquesta manera podem accedir al que seria l'editor en gran, que és el que veieu aquí. Llavors, heu vist que he copiat el text del ChatGPT, ara vinc aquí i l'enganxo, aquest text. Llavors aquí, fixeu-vos que comença a fer-me tota una sèrie de suggeriments de millora. Ara ho tinc en mode perfeccionista, automàticament em detecta que això està fet en català i m'avalua el text amb un 89. Clar, aquí hi ha moltes coses que, per exemple, el que són noms propis, jo m'ho puc afegir a un diccionari personal de tal manera que jo no m'ho torni a preguntar. I després hi ha errors, aquí, per exemple, seria incloent-hi, hi ha aquí un suggeriment d'estil, en comptes de dir assegurar, potser assegurem o cal assegurar. Això és smart, estaria bé, inclús aquí una opció de tipografia que és una miqueta més maca. Podríem aplicar-ho d'aquesta manera i només seleccionant des d'aquí, des d'aquesta barra lateral, podem
perfeccionar el nostre text. També ho podem fer directament des de sobre del text. Si ens posem a sobre de la paraula que està subratllada, doncs podem seleccionar la nova i ja ens l'aplica. Molt bé, doncs això seria per assegurar 3 coses: correcció ortogràfica, gramatical i d'estil. Això ho hem fet en català, però fixeu-vos que aquí, si obro aquesta pestanya, tinc totes les possibilitats i està molt bé perquè si, per exemple, nosaltres tenim un document que està en alemany o està en anglès, ens el revisa des del punt de vista gramatical i d'estil de la ubicació específica, és a dir, no és el mateix l'alemany d'Alemanya que el d'Àustria o el de Suïssa. O en el cas de l'anglès, fixeu-vos, tenim aquí fins a 6 variacions diferents, cosa que ens permet que quan generem algun tipus de documentació, algun tipus d'arxiu, ens assegurem que en l'idioma estigui correcte. Per exemple, tornem a fer un altre cas, ara tenim aquest procediment i ara me'n vaig al ChatGPT i el que faré és demanar-li, li dic que es posi el barret d'un consultor comercial i converteix aquest procediment en un article de LinkedIn i li poso, escriu en anglès britànic. I ara, doncs, el que està fent és convertir-me aquest procediment que teníem en un article, com veieu aquí. Això són prompts molt bàsics, De fet, hi ha un vídeo que explica com fer-ho bé per tenir millors resultats. Això seria només una coseta ràpida. Bé, doncs ja tenim aquí l'article i ara faré el mateix. Fixeu-vos que ara li he dit que m'ho fes en anglès britànic. Anem a veure el Language Tool com ho detecta. Aquí, fixeu-vos que m'ha agafat anglès americà, per tant, jo li hauria de posar anglès britànic i fixeu-vos que em canvia molt els suggeriments. Per exemple, diu possible word confusion, seria més aquesta paraula, i després això doncs, són cadenes que podria afegir al diccionari. Com heu vist, si jo en comptes de posar anglès britànic li poso anglès americà, que és el que surt per defecte, aquí sí que em va posant tota una sèrie d'errors. Per exemple, això, maximizing is British English. Llavors, m'ho posaria de la manera correcta. Això què m'assegura? Doncs que tot el contingut que jo faci a nivell de documentació, a nivell de mails o a nivell de qualsevol altre tipus d'arxiu estigui correcte. Perquè aquí ara ho hem fet amb text, però també ho podria fer pujant un arxiu de Word, per exemple. Això ho fem des de la pantalla principal del Language Tool, que si us hi fixeu, que abans potser no es veia, des d'aquí puc o bé afegir un text o bé pujar un document i que me'l revisi. Bé, doncs hem vist 2 eines. La primera, que seria el ChatGPT, que em permet generar aquesta documentació, i la segona, Language Tool, que em permet revisar la documentació generada. Anem a veure una tercera eina, que és Killbot, que a mi m'agrada molt, sobretot quan generem documentació que ha de ser molt curosa i que ha d'estar basada en dades objectives. I és que Killbot, a banda de tenir també aquesta part de correcció, que seria similar al Language Tool, però aquesta només funciona en anglès, té el Citation Generator. Això què vol dir? Doncs que davant d'un document, del que sigui, jo puc demanar citacions. Per exemple, si estic escrivint sobre agribusiness, jo puc fer una cerca directa per paraula clau d'agribusiness i em comencen a sortir tota una sèrie d'informes, articles i publicacions sobre aquest tema. Jo podria anar mirant a veure una per una quina és la que m'interessa. Per exemple, agafaré aquesta i aquí m'apareix la cita. Inclús puc anar a veure la font d'informació per si vull realment llegir-me aquell article
o analitzar el PDF en el cas que volgués analitzar-lo. Doncs em dona un plus perquè puc donar-li referències als articles que publico, a la documentació que estic generant, fiables i contrastades i, bueno, sempre és un plus, no? És una manera de poder millorar els documents de treball. Per tant, hem vist aquesta part de la generació, hem vist la part de la correcció i ara hem vist la part de millora pel que fa a afegir-li cites d'informes o d'estudis que s'hagin fet sobre aquest tema. I dit això, també tenim un extra que us vull compartir, que és una de les coses que jo sempre recomano, que és que quan estem generant qualsevol tipus d'article, no? Imaginem-nos que aquí doncs això, estem actuant com un expert en agribusiness, una de les coses que ens permeten millorar qualsevol tipus de documentació és avaluar-la des del punt de vista de la persona que la rebrà. Per tant, aquí imaginem que aquesta persona que és experta en aquest àmbit, el seu LinkedIn té molts gerents d'empreses. Doncs li podríem dir, revisa aquest article des del punt de vista d'un gerent, que serà l'audiència objectiva, podríem dir. Objectiva. I li diré, sigues crític. I ara veureu que em comença a fer tota una sèrie de suggeriments. Diu, des del punt de vista d'un gerent, l'article proporciona un bon panorama. A continuació, presento una crítica detallada. Manca d'enfocament, resultats financers, reducció de riscos, gestió de persones i eficiència operativa, falta de detalls sobre la implementació, objectius poc quantificats. Diguéssim que està mirant-se aquell article des dels ulls de la persona que el llegirà. Per tant, ens està dient compte que això, que són les coses que interessen al nostre interlocutor, no les estàs esmentant. Llavors aquí li podria dir millora l'article segons els teus suggeriments. Fixeu-vos que aquí em comença a afegir paraules clau com ara focus on revenue, risk and cost control. Més o menys el contingut serà el mateix, però ara el que farà és adaptar-me, aquest seria una mica l'inicial, vull anar al principi de l'article, strategic approach, però fixeu-vos que aquí només em deia expanding customer acquisition i aquí ja em posa expanding customer acquisition, focus on revenue growth. Per tant, doncs m'ho està adaptant de tal manera que sigui més atractiu per les persones que l'han de llegir. Bé, doncs això són alguns consells, alguns tips per millorar tota la documentació que anem generant. Penseu que això que ho hem fet ara amb un article es pot fer amb qualsevol tipus de document, amb presentacions comercials, amb fitxes tècniques, amb manuals d'ús o amb qualsevol altra documentació que hagueu de gestionar. Bé, doncs fins aquí. Espero que us hagi aportat valor aquesta petita píndola i, com sempre, espero veure-us molt aviat.